Vos veig molt animat, un gran ambient i una gent molt compromesa, com ha de ser. Mireu, han passat 3 anys, 3 anys que han estat molt intensos. Però a mi, imagina que vosaltres també, pareix que va ser ahir, no? Va ser aquella nit històrica d'aquell 24 de maig que tots tenim impresa en la memòria, marcat a foc en la retina i en el cor. Jo ni un sol dia he deixat de pensar en les emocions desbordants que sentirem. Encara, mira, encara se me posa la pell com escàrpies, d'aquell dia, d'aquella nit memorable, d'aquella nit del canvi. Perquè des d'aquella nit començàrem a construir un nou País Valencià, un nou relat polític que tantes alegries ens està donant. Veritat que sí? Sí, moltes alegries, i ho reitere, moltes alegries. Jo crec que podem estar orgullosos de tot el que hem fet. I ho dic fins i tot així en Alacant. Fins i tot així en Alacant. Perquè quan més complicada és la situació, més valor té mantindre la coherència, la dignitat i l'esperit de compromís. Més valor té. Que no és altre que complir la paraula donada. Complir amb el programa amb el qual ens presentarem a les eleccions, que això és important. I ja sabeu que tenim aquesta lletja costum. Nosaltres volem complir el programa. És una cosa revolucionària. Perquè ens han votat per fer polítiques transformadores, començant per trencar llaços amb les formes del passat, perseguint la corrupció fins a les últimes conseqüències. I no cal que vos ho diga, no? No és el mateix que l'alcalde siga Echavarri a que siga Joan Ribó, a que no és el mateix, no? No és el mateix. Pues així que Nacho, Majo, Sònia, companys i companyes d'Alacant, moltíssimes gràcies per ser la veu de l'honestetat, la dignitat i el bon govern. Moltíssimes gràcies. I li ho comentava abans a Gerard, també la Diputació, i fins i tot la Diputació, heu alçat la veu ben alta. Perquè la Diputació d'Alacant tenim l'últim reducte del saqueig del PP, l'últim reducte del saplanisme, però també del campsisme, d'aquesta forma d'entendre la política, amb tot, amb el que tot allò representa, pràctiques mafioses, enxufismes, pagaments de favors, malbaratament de diners i nul·la gestió de la cosa pública, sempre oblidant-se de les persones. No obstant, han topat en compromís, han topat en vosaltres, i les estan passant canutes, s'estan passant canutes, fins i tot ho deia Gerard, estan farts. Pues la gent està fart d'ells, i se veuran les properes eleccions. Hi ha un dia zo, tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira, i creix una flor al mur, vol ser futur, és present, és memòria. I ja sabeu, nosaltres no sabem fer altra cosa. Volem fer i fem polítiques valentes amb la força de la dignitat. Aquesta és la matèria que ha emprenat tota l'acció del Consell. Restablir drets perduts, ampliar les cobertures socials i sanitàries, un canvi en profunditat del model productiu, una aposta clara i decidida per l'educació pública en valencià, un nou model territorial basat en la promoció i protecció dels valors mediambientals i la millora més avançada de gestió de recursos, sol per citar algunes de les tantes, milers de coses fetes per retornar la dignitat als nostres pobles. Així que gràcies, Mònica, per representar-nos a totes. Gràcies, Vicent. Gràcies, Helena. Gràcies, Rafa. Gràcies, Manuel, per l'incansable treball que heu fet, portant la veu de compromís i demostrant que se pot gestionar bé. I per suposat, moltes gràcies a tot el grup parlamentari que està treballant de valent per canviar això. Moltes gràcies. Totes sabem, i és el pa nostre de cada dia, que no és fàcil transformar un model basat en la depredació i el malbaratament de recursos, siguen naturals, siguen energètics o d'altre tipus. I totes patim les resistències i les pressions. Són massa anys, moltíssims anys, i massa inèrcies i interessos constituïts.
Queda molt per fer, clar que sí, però hem avançat en moltes altres amb pas decidit. En ciutats i pobles on governem, amb grans resultats, que ja Gerard ens apuntava el que s'ha fet a Alacant i s'ha fet en totes les províncies, en tots els pobles de tot el País Valencià. I si me permetiu, ja que tinc companys de l'equip de govern de València, també el gran equip i el gran treball que hem fet a la ciutat de València. Hem fet grans avanços, fins i tot en les polítiques ambientals, perquè deixaren de ser una floritura i han passat a impregnar tota l'acció de govern. Per exemple, un nou model de prevenció d'incendis amb tot un conjunt d'actuacions per impulsar la prevenció i posar en valor els nostres boscos i les àrees i parcs naturals. Els parcs naturals i les zones forestals poden i han de ser una oportunitat de desenvolupament sostenible i durable. I estic pensant en l'aquelarre que presenciàrem ahir a València, on volíem mesclar de tot, quan no se parlava del desenvolupament rural i forestal, sempre partint de la conservació de lo que tenim. Per això s'estan revisant plans que regulen les nostres joies naturals més valuoses, els parcs naturals, i s'estan fent les normes de gestió de la xarxa Natura 2000. Tot això ocupa el 40% del País Valencià i estava tot per fer. S'estan completant els plans d'ordenació de tot el territori forestal, que ocupa més de la meitat del nostre territori i que també estava pendent i estava deixat de la mà. I s'han convocat per primera vegada ajudes a municipi i particulars per a la gestió forestal sostenible i perquè els municipis forestals facin i desenvolupen els seus plans de prevenció d'incendi amb una inversió de més de 10 milions d'euros. I a més, hem invertit 70 milions d'euros en regenerar les zones cremades. Totes les accions com aquestes són poques quan tenim un gran repte que està en el cap de tot, però que ens hem de posar a ell, que és pal·liar els efectes del canvi climàtic, que ja és molt evident així al nostre territori i a tot el món. Per això està a punt la nova estratègia de canvi climàtic i energia de la Comunitat Valenciana i s'ha iniciat la tramitació de la modificació del Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana i, a més, un nou decret d'emissions a l'atmosfera. I per això també treballem en el canvi de la millor gestió de residus, que és una pata fonamental i que tant mals de cap s'ha estat donant. Per exemple, en la tramitació de la nova ordre de compostatge comunitari, per exemple, en la millor actualització de les plantes de tractament i el segellat d'antics abocadors, per evitar problemes més greus en el futur, en emissions de gasos a l'atmosfera, en contaminació d'aqüífers. A més, s'està completant tot el projecte del nou Pla Integral de Residus, que se va fer fa més de 15 anys i resultats desastrosos. I ho estem patint en totes les comarques i en tots els pobles. I hem d'acabar en el nou pla. I a més, un tema molt important que a més així, a Alacant, en el Vinalopó i molts altres llocs, és un problema, el tema de la gestió de l'aigua, que ha d'estar basada en dades reals, ha de tenir en compte la salut dels nostres rius aqüífers i els efectes del canvi climàtic, que moltes vegades ens oblida, per assolir solucions duraderes a les necessitats d'aigua de la nostra societat i la nostra economia. Nosaltres, i ho sabeu, perquè som coherents i perquè pensem en el nostre territori i en els nostres recursos, apostem per una recuperació i conservació dels nostres rius i dels nostres aqüífers. En aquesta línia estem treballant, per exemple, en la posada en marxa d'un pla de recuperació integral de la conca del Vinalopó, molts anys abandonada i en una situació d'extrema debilitat. També estem fent les obres del post-trapassament del Xúquer Vinalopó, que haurien d'haver estat acabades fa més de 8 anys, que se diu poc. Així la gent estava en altres coses, com sabem ara, i hem vist com estan entrant tots a la presó. I així podrem revertir la sobreexplotació dels aqüífers i satisfer les necessitats d'aigua de l'agricultura del Vinalopó. Hi ha molts exemples positius. Gerard també ho ha comentat en la província d'Alacant, com les polítiques municipalistes verdes en municipis, per exemple, dels Amics del Vinalopó, on governen Elx, Elda, Petrer, Villena també, que estan així els nostres companys, que sense dubte són un referent en polítiques verdes i en polítiques sostenibles de futur. Són unes comarques que són banyades, a més, per un dels rius més maltratats del nostre país, el Vinalopó, en el qual hem d'invertir tots els nostres esforços i tots els recursos que tinguem per recuperar-los.
i conjuntament amb ells i la societat civil estem aconseguint intentar passar pàgina d'una situació verdaderament desastrosa. Hem de seguir impulsant també un nou model de mobilitat amb noves infraestructures de transport públic pendents des de fa anys i que una vegada més en aquests pressupostos no hem vist satisfets. El tren de la costa, el Gandia Dénia, les rodalies de València i Castelló, la millora de transports metropolitans. Un any més s'ha oblidat de nosaltres, ens ha donat calderilla i això ha de canviar i no anem a permetre. I ara, a veure si tenim aquesta ocasió i si és coherent en les propostes de canvi de govern i finalment podem tirar fora el PP, podem tirar fora Rajoy amb Montoro, que es deixen a la cua d'Espanya, que es maltracten i fan que estem per baix de la mitjana espanyola en renta i també en infraestructures. Ara és el moment i en compromís podem comptar. Gràcies. I en totes les qüestions del transport, del canvi de model urbà, del canvi de model de mobilitat, des de València i moltes altres ciutats i pobles, som vanguarda a tot Espanya. Igual és per això que no volen donar-nos els recursos i el finançament per seguir fent aquestes polítiques que milloren la qualitat de vida i que milloren l'eficiència de la nostra economia. Però nosaltres seguirem reivindicant i seguirem treballant per atindre el mateix drets que els demés. Aleshores, companys i companyes, endavant, ens queda un any molt intens, de molta feina, perquè, com sabeu, el canvi no para. I amb la força de la dignitat i el bon govern assolirem els resultats de fer Mònica presidenta de la Generalitat i de seguir guanyant més espais i governar més ciutats i pobles del nostre país. Perquè és possible i ho anem a aconseguir.